La igualtat de la primera part entre el Deportivo Liceo i el Reus Deportiu Miró va acabar quan Maxi Oruste, en un contraatac, va empalar la bola a l'escaire de Càndid Ballart. Fins aleshores, els de Jordi García havien competit de tu a tu contra un Liceo que encara tenia opcions de guanyar l'hoquei Lliga. Amb l'1-0 s'arribaria al descans, amb un partit totalment obert. A la represa, el Liceo va anar per feina. Xiocale va aprofitar un refús de Càndid Ballart per empènyer la bola al fons de la xarxa per situar el segon, i llavors sí, el Reus va poder reaccionar. El pitxitxi de l'hoquei Lliga, Àlex Rodríguez, amb el seu cacau tradicional, va retallar les distàncies en el marcador i quan semblava que hi tornaria a haver partit, Xiocale va tornar a marcar pels gallecs. Amb el 3-1, recital dels de Juan Copa, que van sentenciar el partit amb un parcial de 3-0. L'ex rojinegre César Carballeira, des del punt de penal, va fer el quart. Dava Torres, amb un xut ras col·locat a l'esquerra de Càndid, va fer el cinquè, i Oruste va tancar el festival gallec amb el sisè. Marc Julià, amb una genialitat des de la falta directa, va situar el definitiu 6-2 a l'Electrònic de Riazor. El Reus encara manté les opcions d'aconseguir el tercer lloc de la Lliga, ja que l'empat entre el Vendrell i el Caldes li dona una última bala als de Jordi García. Els rojinegres haurien de guanyar el derbi contra el Vendrell i esperar una derrota del Caldes contra el Noia en la darrera jornada de l'hoquei Lliga. D'altra banda, la victòria del Liceo no va servir als gallecs per lluitar per la Lliga, ja que el Barça es va imposar en el seu duel contra el Mataró i és el campió de la competició domèstica.